una cotorra vella i lluiti! No em subestimis, que el pots haver de lamentar. I jo no sóc cap mindro, eh? Massa fluix per mi! Què? Ara prepara't. Molt bé, però no ho tornis a fer! Estic segur que guanyaré aquest combat. Ara veureu què farà. Molt bé. Ara veureu què faig. No recuperarà la consciència en aquest cop especial de carta. Va des de l'aire! Amb totes les meves forces! Ara vaig actuaré un cop! Ara té aèria, Ara vaig actuaré un cop des de l'aire! Si puedo huir del pensaré. Soc budista i només permès matar. Molt graciosa sobre, mestre, però no fa pas cara de saber amb qui se les ha deure. Molt bé, però em sembla que no caldrà. Amb la llengua en tindré prou per defensar-me. Simplement t'enfilaré. Podràs caure.
La puça es va levantar. He de despistar aquest imbècil. Et penses que em rendiré? Atenció! Punt de marxa! Les energies se t'han esfumat, eh?